feu, l'equip Manta i Racing va haver de treballar sense parar. Es tractava de les 24 hores de Nürburgring i no podien fer com aquests espectadors i relaxar-se si no volien perdre totes les oportunitats d'anar al davant. Van començar forts, encara que al vespre van perdre alguns minuts a causa d'uns problemes tècnics. Ja al matí, l'equip Volkswagen va embestir el BMW i van acabar la cursa abans d'hora. Però el Porsche de l'equip Manta i Racing va atrapar l'Audi, que anava en primera posició, i no van tenir més problemes per guanyar la prova.